Us ensenyo com va la barbacoa. Es treuen aquestes pestanyes d'aquí, es treu això d'aquí, es posa el carbó en aquest pot d'aquí, fins aquí dalt, se li fica líquid inflamable, es torna a ficar tot aquí, aquí dins, es posa això, bueno, s'encén i sobretot amb això d'aquí es posa aquí que dona aire al carbó i així s'encén millor. Val? I es deixa encès l'aire. Es pot graduar la potència amb això, que és un ventilador. Es torna a posar això i en cosa de 5 minuts, com a molt, ja es pot posar la carn o les verdures aquí per cuinar. Després es deixa que s'apagui el carbó sol i aquí quedarà un petit residu de carbó, es llença quan estigui fred i ja està. Ja es pot guardar.